I a sobre diu que sóc un envejós i un ressentit? Per favor! Però si l'únic que he fet ha sigut canviar totes les decisions que ha pres en Laporta i propiciar que el demandin! Tu sí que en saps, Sandro! Xoca-la! Passa-me la piel! Barto, ara no és el moment. Estic pensant d'això... Què podríem fer? Ja ho tinc! El podríem esborrar del passat. Ja ho tinc. El podríem esborrar del passat. Sí! Ets un geni, Sandro! Passa-me la piel! Ara el que necessitaríem seria una màquina del temps. Jo sempre dic una cosa, no? Tu, Charlie? És que quan era jove em feia molta mandra jugar i aleshores vaig inventar-me una màquina del temps que em transportés directament fins al dia de la meva jubilació. Això vol dir que podríem viatjar enrere en el temps fins a la moció de censura. Fem que triomfi la moció, en Laporta dimiteix i jo sóc president des del 2008. Tu sí que en saps, Sandro! Veniu, tinc el DeLorean aparcat aquí fora. Has construït una màquina del temps amb un DeLorean? Sí, i un fluorescent. Ja tornem a estar aquí. El que no entenc és per què anem amb xalecos. Per donar més al pego. Un moment! On són totes les copes? Sandro Dimissió! Després de 2 anys sense guanyar ni un títol, el Camp Nou demana la dimissió del president. Però no ho entenc. Amb Guardiola com a entrenador no hem... Bé... Espera un moment. No vas fitxar Guardiola com a entrenador? És que l'Escolari és brasiler i em cau millor. Ah! S'ha produït una paradoxa temporal! Ah, esclar, això és la línia espai-temps. No, burro! Estic calculant quina parada em cau més a prop. Si les Corts o Badal. És que em queda molt poc fluzo el DeLorean. A la porra, el Fluzo! Hem de tornar més enrere per evitar que la Porta guanyi les primeres eleccions. Som-hi! Oh! Per fi! Sembla que ho hem solucionat. Sí! Un moment. Quina copa més estranya és aquesta? Solters contra casats. Què feu aquí? I tu? Sóc el president, Tu, president? des del 2000. I millor que mai. Aquest any anem primers. Bé... Si és pel bé del Barça... Empatats amb el Ripollet. A veure si aquest any el Barça puja a primera catalana.